el primer avituallament. Vinga, tio, que es veu. Dona, passa davant. Passa davant, passa per davant. Passa. Passa per l'endemà, nena. Ahí. Ja hauràs arrampat la bossa, la tens aquí una mica rascada. Vale? Vinga. Vinga, anem-hi. Cap a dalt. Farà bon dia avui, Sembla que no farà tanta calor com ahir, o abans d'ahir. Ahir va afluixar una mica, ja. No paris. Sigue, sigue. Recte, recte. Dóna-li fort. Vale, nena. Sí me gusta. Que vagis obrint pas. Avui seràs la jefa. I per què no? T'has posat oli a la cadena? Nena. T'has posat oli a la cadena? Home, vull que estiguis entretinguda. Ja. Vale? Vinga. Què? Així és cap a dalt, David. Què? Mira. Mira. Bueno, si fos en bici encara dius, bueno, en moto pot pipar. Ja, digue americano que si vol vindre. It's a Harry.